falta l'H. Tranquil·la, la pròxima vegada arribaràs abans que jo. Ai, per cert, què vol dir l'H? Vol dir que tinc vergonya. Amb quina llengua? En calor. Amb calor? I què és el calor? Són paraules que els gitanos han agafat del romanó. El romanó és una llengua que parlen 14 o 15 milions de persones al món. I tu el parles amb la teva família? Sí, però és una mica trista. Per què? Perquè a poc hi ha paraules de calor que es perden. I com és que es perden? Clar, quan només les aprenem a casa, a l'escola no ens ensenyen. Sabeu que parlar en calor va estar prohibit durant un temps? Sí, però tothom té dret de parlar la seva llengua, oi? I tant! I a tenir una religió i una cultura. Tot i això, aquest dret no sempre és respectat. És feina de tots i totes que cap cultura es perdi. Sí, perquè totes poden ensenyar un munt de coses. L'infant té dret a gaudir de la seva pròpia cultura, a practicar la seva religió i a utilitzar la seva llengua.